hi ha una... Bueno, com sempre, a la llibreria Random, que és meravellosa, hi ha una funció que serveix per triar una cosa aleatòria dins d'una llista. El tema és que vosaltres no esteu fent la pràctica amb llistes, us recordo. Llavors, si nosaltres tinguéssim una llista, que no la tenim, però si tinguéssim una llista de colors, per exemple, podríem tenir alguna cosa rotllo amarillo, azul, verde, ¿vale? El que podríem fer servir és random choice llista colors. I el que faria això és triar un color aleatori de la llista. Val? La llista podria ser llarguíssima. El tema és que nosaltres no podem fer servir llistes, no podem fer servir això. Llavors, com ho fem? Doncs al canal d'instruccions us vaig posar un codi molt curtet que podeu fer copy-paste d'aquest estil, on hem de canviar el valor màxim. Per exemple, si nosaltres volem fer 4 colors diferents, doncs posem aquí un 4. I llavors fem, si random color val 1, doncs color igual a red. Si color igual a 2, doncs color igual a blue. I si color igual a 3, doncs color igual a yellow. I com ja m'he cansat, doncs només hi haurà 3 possibilitats. Ojo, recordeu-vos que aquest nom heu d'anar amb cura, perquè la funció color es diu color. O sigui, la funció de Turtle per canviar el color del cursor es diu color també. Per tant, és millor si teniu un altre nom aquí, per exemple, color picked, val? O si feu directament aquí color red, val? Per canviar el color del cursor ja ho podem fer aquí directament. Val? Per què us ho dic això? Perquè molts us dona un error que és del pal int object not callable, o sigui, no puc cridar, no puc fer servir l'enter color. Per què? Imagineu-vos que això és viable, no? Això és una funció de Turtle, funciona. El problema és que si teniu una variable per aquí, color igual a red, aquí està intentant cridar a aquesta variable, però aquesta variable podria ser un enter, val? O sigui, això és un string, però podria ser un enter. El que us estarà fent és, en lloc d'anar a la funció, anar-vos a l'enter. Llavors us diu, ojo, que l'entero is not callable, o sigui, no puedo llamar a l'entero. I això és perquè teniu el mateix nom a una variable que a una funció. Per evitar això, poseu un nom diferent i ja està, a les coses, val? Això podria ser color picked i l'altre és el nom de la funció. Val? Molts d'aquests problemes venen d'aquí. I és una cosa que m'han dit molt sovint, m'han preguntat molt, per tant, us deixo l'explicació.